Em dic Josefina, soc mare de 2 fills, tinc 63 anys. Fa 2 anys que se'm va diagnosticar el síndrome Birt-Hot-Dub i aquesta és la meva història. Veníem de Barcelona a l'autopista i al cotxe vaig sentir una punxada molt forta al pit i fins i tot em faltava aire. Arribant a casa em vaig prendre un ibuprofè i l'endemà havia d'anar a treballar, un altre ibuprofè, però notava que al parlar, al agafar una mica d'aire així, doncs tenia punxades al pit. Després, al fer 2 o 3 dies que tenia dolor, vaig anar al metge i em va fer unes radiografies i em va veure que tenia aigua al pulmó i em va enviar a l'hospital. A l'hospital em varen repetir les radiografies, em varen fer un tractament, no me'n recordo si eren 2, 3, 4 dies. El metge després em feien visites a veure com estava i així, i sí, continuava tenint punxades al pit de tant en tant. Em varen fer visitar per uns pneumòlegs de l'Hospital Josep Trueta de Girona i que el doctor era el doctor Jerez, va dir que tenia les bulles al pulmó i que era una malaltia rara, una malaltia rara. I que després em va comunicar això i em va dir que ells marxaven, que els havien destinat a un altre hospital d'Espanya. Els doctors de Girona varen fer una carta per la pneumòloga d'aquí per que em fessin una revisió cada any. I en principi només em feien espirometria. I després em varen fer alguna altra prova, però res. No feien el cas ni l'importància que m'havia dit el doctor de Girona, que era una malaltia rara i això. Varen dir que això era molt normal, que a mi de casualitat m'ho havien vist, però que si ho haguessin fet amb altra gent, segurament també tenien bulles al pulmó i no varen fer massa cas. El 2017 vaig fer un pneumotòrax, que em varen haver d'ingressar, però tampoc després em varen fer cap seguiment. I com que no em feien proves que jo creia un TAC o ressonància o així, vaig buscar una segona opinió i vaig buscar un metge particular, que després, amb la documentació que jo tenia de les bulles, de seguida va dir que això podia ser l'enfermetat aquesta rara, em va fer un TAC i en aquell moment també estava fent un altre pneumotòrax. I ja de seguida, al veure els resultats, em varen passar a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Una de les preguntes per què em varen fer anar amb els cirurgians toràcics si tenia grans a la cara o així. I jo pensant que podia ser com acné, dic no, però després dic, el meu germà té grans aquí al nas, aquí, i també havia fet pneumotòrax. I al fer aquest comentari van dir que volien que una dermatòloga de l'hospital ens veiés. I en una setmana ja ens varen visitar, varen treure mostres amb el meu germà i per fer, a veure, ja ens varen dir que segurament poder teníem el síndrome del Birt-Hot-Dub.
i varen fer l'analítica i al cap de 5-6 setmanes ja ens varen donar els resultats que sí, que el meu germà era positiu. I després em varen fer les proves a mi i també sóc positiva. Ara em varen passar dels cirurgians toràcics amb una pneumòloga, perquè en principi vàrem quedar d'operar, en principi no, perquè tinc a les bulles els 2 pulmons i que podia ser fins i tot una mica perillós. Em varen fer una ressonància magnètica que pel que sembla i pel que em varen dir estic bé, no tinc res greu al ronyó i que em farien una altra ressonància a l'any. M'irien fent seguiment, tant de pulmó com de ronyó.